Bon dia a tothom, benvolgudes i benvinguts, sí, funciona molt bé. Moltes gràcies per la vostra assistència. Avui estem aquí en la jornada d'emprenedors i pimes, oportunitat per créixer, i des de FEPIME Catalunya i des de Foment del Treball tractarem un tema de màxima importància actual per a les nostres empreses, especialment per a les nostres pimes, que és l'accés al finançament. És per això que volem abordar amb experts la via d'accés a les fonts i instruments de finançament tant per persones emprenedores i emprenedors com a empreses de nova creació, com per aquelles que volen consolidar-se, créixer i dimensionar-se empresarialment. Aprofitarem també els diferents programes de suport a la PIME. Nos acompanya avui la màxima representant de H10, la senyora Núria Betriu, i després també tindrem uns altres companys de taula en els que parlarem del finançament bancari, del finançament públic i de les línies de suport a l'inversor. I per això comptarem amb la Caixa, amb l'Institut Català de Finances i ENISA. Sembla que la gent d'ENISA no ha arribat, no? Bueno, sí? Sí. Molt bé, benvingut. Sí, perquè, bueno, l'AVE, ¿no? Y sus consecuencias. Bien, también tratarem les novetats del tema dels autònoms que s'han posat en marxa des del Ministeri d'Empleo. M'agradaria dir-vos que n'hi ha un informe de Web Capital Riesgo d'ENISA, que ENISA és la precursora del préstec participatiu a Espanya. Des de 1997 ha invertit el 78% del volum total, uns 813 milions d'euros, i ha concedit el 76% del número de préstecs, alrededor d'uns 4.849. L'Institut Català de Finances actualment celebra el seu 30 aniversari i actua com a complement al sector privat, tot oferint diversos productes i serveis vinculats al finançament empresarial, centrats en l'activitat de préstecs i avals en l'activitat de capital risc. I des de la territorial de Barcelona de CaixaBank s'exposarà com s'està recolzant a les empreses en tots els seus estadis, no únicament les línies de finançament, sinó també la inversió institucional, de referència que contribueix al creixement i la millora de la competitivitat de les pimes. De fet, més enllà de pròpiament de les línies de finançament, si ens centrem en el suport inversor, cal destacar que, segons informes que tenim, el 2014 va créixer el capital invertit pels fons de capital risc en start-ups espanyoles. Estem parlant d'un 52% més en el 2014 que en el 2013, que són aproximadament uns 280 milions d'euros. Tot i que el crèdit no flueix encara com caldria desitjar, sí que és veritat que els experts argumenten que si n'hi ha bons projectes es troba capital per fer-los créixer. I amb aquesta màxima tirem endavant aquesta jornada que de ben segur nos aportarà informació, idees per al desenvolupament financer. Moltes gràcies. Ara, si us sembla, si me'n permeteu, donaré pas a Núria Betriu, consellera delegada d'H10, del Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies, Núria. Sí. Sí, no se sent encara. Sí? Ara sí. Bon dia a tothom. En primer lloc volia agrair molt tant a Foment com a FEPIME que m'hagueu convidat avui aquí com a representant d'Acció i de la Generalitat per explicar una mica quins són els instruments que tenim de suport tant a emprenedors com a pimes. Si em perdoneu, fa una mica de calor aquí dalt, disculpeu. Amb l'objectiu de poder-vos transmetre aquests instruments, jo havia preparat una presentació, però amb la confiança que hi ha amb la Maria i veient una mica el públic que ens acompanya, intentaré abreujar una mica perquè crec que seria també interessant que em poguessin fer algunes preguntes, perquè al final Acció, com veureu, té un abast bastant ampli i toca instruments molt diversos al voltant de la competitivitat i potser també ens podem centrar en algun aspecte que pugui ser més interessant pels assistents. Si la Maria em deixa, faré una mica aquest canvi de... però intentaré transmetre-vos algunes idees. Com deia, agrair, ja ho he fet, i m'agradaria també aprofitar que sóc aquí, felicitar els organitzadors, tant a Foment com a FEPIME,
per la tasca que fan ara des d'Acció, però també amb les meves responsabilitats anteriors, amb el Catalunya Emprèn, portem ja molt temps col·laborant i penso, i a vegades no sé si posem prou de relleu, la importància que té per les pimes i pels emprenedors quan tots els agents públics, privats, entitats, patronals, de tot tipus, associacions, ens posem d'acord i tirem endavant instruments i eines de manera conjunta. Sempre he estat una defensora que la capacitat d'anar junts multiplica l'impacte. Tant felicitar-vos per la feina que feu i també seguim aquesta voluntat de col·laborar i d'intentar aportar al màxim al nostre teixit empresarial d'una manera conjunta. Moltes gràcies. Dit això, permeteu-me que primer de tot us traslladi algunes reflexions de context, perquè quan intentem contextualitzar o intentem parlar dels instruments, crec que és bo a vegades que fem una petita mirada, un petit diagnosi d'on som i sobretot d'on volem anar, que és un tema important també a l'hora de definir instruments. Per una banda, deixeu-me que us traslladi algunes reflexions sobre el país. En primer lloc, sobre la base del nostre país. Catalunya és un país de base industrial. En aquest moment la indústria representa un 20% del nostre PIB. De fet, està per sobre de la mitjana europea. Aquest crec que és un element que hem de descartar, perquè a més això ens condiciona què volem ser en un futur. Europa s'ha plantejat pel 2020 un objectiu que la indústria representi el 20% del PIB. Nosaltres ja hi hem arribat en aquest objectiu a data d'avui. Per tant, estem convençuts que podem ser més ambiciosos en aquest objectiu. Per tant, Catalunya, amb la seva política industrial, que després m'hi referiré una mica, té l'objectiu d'arribar a l'any 2020 en el que la indústria representi un 25% del seu PIB. Per què? Perquè volem seguir reforçant el teixit que ens ha permès ser competitius durant molts anys i que estem convençuts que ens ha d'ajudar encara a fer un salt de competitivitat major. Per tant, primer element, fer una referència a la indústria. Una indústria que a més és molt diversificada i això forma part dels elements que representa la nostra economia, diversificada i rica, en el sentit que cap sector representa més d'un 15% del PIB. Aquest aspecte que a priori podria portar dispersió, també aporta valor afegit en el sentit en el que podem ser bons en moltes diferents coses. I hi ha més sectors que entre ells es recolzen i sumen aquesta capacitat o aquest valor afegit. Un altre tema important. És una indústria fortament internacionalitzada. Després parlaré una mica de termes d'internacionalització. No vol dir que ho tinguem tot fet. Ens queda molt camí encara i la potència de Catalunya encara és molt major de la que tenim. Però també som realistes quan diem això de tenim una economia oberta i tenim un teixit industrial i un teixit empresarial fortament internacionalitzat. Primer element, portem molts anys i tots els trimestres de manera consecutiva on cada cop les exportacions són majors. Però no només això, sinó que tenim elements que ens permeten veure que la maduresa de l'estratègia d'internacionalització de la nostra economia és cada cop més ferma i més potent. A què em refereixo per maduresa? Em refereixo a que no és tan important a vegades quantificar quin és el nostre volum d'exportacions, que és important, evidentment, però també veure quin paper té la internacionalització. I quan nosaltres parlem que tenim 16.000 empreses que exporten regularment, que representa més d'un 26% respecte al total d'Espanya, quan diem que tenim 6.400 multinacionals estrangeres implantades a Catalunya, quan també diem que tenim 3.040 empreses catalanes instal·lades a fora amb més de 8.000 filials i a més quan també diem que una de cada 5 empreses catalanes estan inserides en el que en diem la cadena de valor global, és a dir, que importen i exporten
o han importat i han exportat regularment durant els últims 4 anys, això denota que la internacionalització ha passat a ser realment una estratègia de creixement, no únicament una tàctica per fer front a la caiguda del mercat nacional, sinó que la internacionalització ja és una de les apostes que estan fent les empreses catalanes per ser més competitives. I a més, aquesta estratègia, aquesta vocació oberta i d'internacionalització va combinada en molts casos amb la innovació. És a dir, tenim 8.200 empreses innovadores, això recentment, no sé si tots vostès ho coneixen, però des d'Acció hem desenvolupat el baròmetre d'innovació, un baròmetre pioner a Europa en el que hem pogut avaluar quin és el grau d'innovació de les nostres empreses i quantes empreses innovadores tenim i realment quin pes té la innovació. Arribem a la conclusió que tenim aquestes 8.200 empreses innovadores i no només això, sinó que la innovació i la internacionalització és un binomi que està caminant d'una manera molt conjunta. És a dir, la majoria de les empreses que innoven són empreses que estan internacionalitzades. Per tant, té molt sentit quan parlem que Acció com a agència està traccionant mesures de competitivitat tant amb innovació com amb internacionalització. De fet, hi ha un estudi recent britànic de la London School en el que d'alguna manera fa una recomanació als estats europeus de que integrin i de que treballin d'una manera conjunta les estratègies d'innovació i d'internacionalització a l'hora d'analitzar la competitivitat global. Aquestes estratègies, que aquesta és una recomanació de l'any 2013, aquestes estratègies Acció ja porta fent-ho des de l'any 2009. Per tant, en aquest sentit, penso que estem recollint una mica el fruit de tot aquest treball que s'ha fet durant aquest temps. Com us deia, objectiu ambiciós en termes industrials i en termes d'estratègia industrial. Aproximadament fa un any el govern va presentar l'estratègia industrial, una estratègia industrial que s'ha treballat d'una manera molt lligada i molt conjunta amb el teixit empresarial. Hi han participat moltes empreses en la definició d'aquesta estratègia i finalment hem identificat 7 sectors per a resumir quina és la nostra imatge, la nostra fotografia de la indústria. L'alimentació, la química, l'energia i els recursos, sistemes industrials, les indústries basades en el disseny, les indústries de la mobilitat sostenible, aquí inclouríem tot el que és mobilitat física però també mobilitat virtual, indústries de la salut i indústries culturals i basades en l'experiència, que aquí estaríem parlant d'indústries vinculades al turisme, a l'esport, al comerç, etc. Totes aquelles que ara els experts diuen que estan vinculades a l'experiència o al sentiment de gaudir d'un determinat servei. Per tant, aquests serien una mica els 7 àmbits on Catalunya té massa crítica, és a dir, que hi ha suficients empreses representatives de cada un d'aquests sectors, on s'han identificat avantatges competitius i on també es considera que Catalunya hi té un potencial de creixement important. Per a cada un d'aquests 7 àmbits s'ha desplegat una sèrie d'actuacions concretes. Jo crec que aquesta és una de les peculiaritats d'aquesta estratègia industrial, que ha volgut ser molt concreta, molt mesurable i amb estratègies que al curt i al mig termini ja ens permetin identificar molt ràpidament si anem pel camí adequat. Això no vol dir que en molts casos també haguis de tenir una estratègia al llarg termini, però si no teniu el document us el podem fer arribar i si no està a la pàgina web d'Acció, però veureu que per cada un dels àmbits tenim propostes pel curt, pel mig i pel llarg termini. Hem de poder actuar d'una manera ràpida i hem de poder tenir també una mirada posada en el futur
i en aquest horitzó que ens hem marcat del 2020 i d'aquest objectiu ambiciós d'arribar a un 25% del PIB en matèria industrial.